Creiem que ara és el moment dels valors republicans, els valors republicans que el que doncs, defensen evidentment és la llibertat, l'equitat entre les persones, i per tant aquí el feminisme hi té molt a dir, el 50% de la població som dones i fins ara les dones no hem comptat per a res, doncs ara és el moment també de les dones i de les dones republicanes, perquè creiem que hi hem de portar-hi molt. També defensa el valor de la llibertat, i ara més que mai, quan tenim també preses i presos polítics i persones doncs, a l'exili, la llibertat en el sentit de no domini d'uns contra els altres, no en el sentit de desregularització, que seria el més liberal, sinó en el sentit de no dominació d'uns contra els altres, sinó que la gent pugui dir les seves, pugui expressar, i evidentment aquest és un dels valors que també defensem des de la República i d'Esquerra Republicana de Catalunya. I finalment la fraternitat, que també ha estat aquest valor que sempre ha quedat una mica doncs, oblidat, entès com aquesta solidaritat transfronterera, no? I amb això ho hem demostrat també en molts municipis, declarant-nos, per exemple, ciutats acollidores en relació doncs, amb les persones refugiades que han hagut de fugir de situacions extremes de guerra o de fam. Per tant, vist el context i vist el nostre partit que defensa aquests valors, és evident que ara és l'hora d'Esquerra Republicana de Catalunya i a Reus també, i que una dona alcaldessa. Nosaltres vam apostar per entrar a Govern, sabíem que era la manera de poder dur a terme el nostre programa electoral, de poder incidir en l'acció doncs, que es fa al municipi, i no ens n'arrepentim. Tornaríem a repetir si és possible estar al Govern, perquè creiem que és més favorable que estar a l'oposició. Des de l'oposició és evident que també es poden fer coses, però es poden fer moltes més coses des del Govern. La nostra intenció, però, és guanyar més regidors, hem de ser molts més per poder incidir també molts més. I de fet presentem una llista en què les 10 primeres persones són 10 persones capacitadíssimes per poder governar. I la resta de la llista doncs, són persones també molt capacitades en diferents sectors que també ens poden ajudar durant el mandat per poder fer un bon govern a la ciutat de Reus, perquè creiem que és inevitable, ens ha parlat molta gent que necessitem fer un pas endavant a Reus. Reus necessita treure's una mica aquesta mandra que hi ha hagut durant uns anys i tornar a estar en els fòrums de les ciutats més importants de Catalunya i tornar a incidir com incidia en el seu moment, i nosaltres ho volem liderar i estem convençuts que ho podem liderar i que ho podem liderar millor que fins ara qui ho ha liderat. No, perquè entenem que hi ha moltes qüestions en l'àmbit municipal que no pensem el mateix i que doncs, diferim substancialment. Junts per Catalunya és una força de centre-dreta, més aviat conservadora. Nosaltres som una força d'esquerres, progressista, republicana, i evidentment doncs, amb qüestions com els impostos o el tema dels ajuts o fins i tot com concebem els serveis socials, doncs, alguns doncs, més d'un punt de vista més creatiu, uns altres més en donar eines d'autosuficiència, doncs no acaben de coincidir. La qual cosa no impedeix que després es pugui parlar i arribar a un acord com hem arribat i governar de manera conjunta. Però la ciutadania ha de tenir la llibertat i ha de tenir un ventall prou divers per poder votar allò que coincideix més amb els seus valors i amb la seva ideologia. I si ho fusionem, no dones aquesta oportunitat a la ciutadania de poder votar en qüestions doncs, més socials o més econòmiques o més fins i tot culturals. Per tant, per això hem vist millor, tant uns com els altres, perquè al final la proposta no ha sortit tampoc ni de Junts per Catalunya ni de la CUP. Vull dir, no ha sortit d'Esquerra, però tampoc d'ells dos. Hem considerat més oportú que cada un es presenti doncs, de manera independent. Com més canyes, més peixos es poden pescar.